Avui us presento una aplicació que us permetrà fer el procés de digitalització dels vostres apunts de forma manuscrita a digital per tal de crear la carpeta d'aprenentatge digital. Com veieu, és aquí a la part superior dreta, tenim l'aplicació anomenada Tiny Scanner, que se la podeu descarregar tant de Play Store com de l'Apple Store, i que, com veureu i ara us explicaré, és molt fàcil de fer-la funcionar. Entrem a dintre de l'aplicació, podeu crear tantes carpetes com vosaltres vulgueu per anar ordenant-se tot allò que aneu escanejant. Aquí als tres puntets doncs podeu anar creant nova carpeta i aneu creant les carpetes que considereu. Imagineu que jo ara vull fer un procés de digitalització d'aquest mòdul formatiu. Doncs entraria a dintre i ja puc seleccionar aquí a la part superior si el que vull és agafar directament una imatge que jo ja tinc o el que vull és digitalitzar a través de fotografia. Si posem la càmera, podem començar a digitalitzar. Com veieu aquí a la part inferior dreta, tenim una única captura o captures per lots, és a dir, per moltes fotografies perquè hi ha més d'una pàgina. Val? Es pot fer el mateix tant d'una forma com de l'altra. Ara us explicaré breument com. Aquí veiem també que tenim a la part superior dreta tenim el flash desactivat. És convenient per a una fotografia que anem a fer com a escàner. I després simplement doncs, pulsant aquí a la càmera faríem la foto. Comencem, imaginem que això són els meus apunts, jo vaig a fer-ho per lots i el que faria, veus, escaneado por lotes, comencé a fer les captures. Aquesta seria una, aquí continuo, una altra, vale, una vegada ja ho tenim tot, simplement li donem el tic, val? I ara el que hauríem de fer és revisar aquestes captures per ajustar-les i que tinguin una bona presentació. Si ho haguéssim fet una a una, aquesta configuració que anem a veure a partir d'ara us la demanaria un a una. Però, com ho hem fet per lots, ara haurem de marcar totes les imatges i haurem d'anar fent les correccions. Per exemple, aquí, què ens permet? Ens permet que la fotografia sigui a color o en blanc i negre, inclús fer contrastos, pel motiu que sigui, fer ajustos en els contrastos, però bueno, bàsicament aquí el que ens interessa és en blanc i negre o en color. Posaré en color i aquí a la part superior dreta teniu per esborrar i un element superimportant, que és el que us sortiria si haguéssiu fet una a una. Automàticament us sortiria aquest requadre. Aquest requadre és el que et diu què és el que vols retallar, què és l'únic que vols deixar. El que volem deixar és aquesta imatge. Doncs ara veieu que ara ja s'ha ajustat els marges i la resta que hi havia per fora ja ha desaparegut. Ja li podem donar el tic i així ho faríem una a una. Aquí farem el mateix, com ho he fet ràpid, aquesta imatge no es veu bé, però bueno, aquí podríem ajustar, com anem a veure, ajustem, doncs aquesta va per aquí, aquí, vale, ja ho tinc, Això és un exemple, val? Doncs ja està, me l'ajusta. Següent. Faríem el mateix, ajustaríem la imatge fins tenir-ho quadradet, vale, doncs ja ho tenim. Molt bé, què farem quan ja ho tenim tot? Evidentment, lo ideal és anomenar què representa això, doncs imaginem que són tema 1, titulat el que sigui, vale? Compra-venda, el guardaríem i una vegada ja el tenim creat, veiem el que ocupa i el que podem fer és compartir-lo. Quan li donem al menú de compartir, el podrem compartir en PDF o com a imatge. Val? Simplement marcant aquí o aquí. I després també podem canviar, aquí a la part inferior, com veieu, és el tamany de l'arxiu, 3,31 megas, podem fer-lo més petit. Un arxiu de tamany mig o un arxiu petit. Això implicarà que després el document es podrà fer més gran o més petit, podrà ampliar-se o no. La qualitat de visualització, això és una qüestió que haureu de configurar i ho podem compartir per e-mail o per mil d'opcions per compartir. Val? Què és el que jo comano? Que el que feu és pujar-ho al Drive,
ho pujaríeu al Drive i automàticament ja el podeu depositar a l'entorn virtual en el qual vosaltres estigueu treballant. I res, fins aquí el vídeo, espero que us hagi servit i ànims i a continuar.